Fa poc més d'un any, el Parc Natural de l'Alt Pirineu i 18 municipis del seu entorn van obtenir l'acreditació de la Carta Europea de Turisme Sostenible SETS, una iniciativa de la Federació Europarc que promou la sostenibilitat turística en els espais naturals protegits d'Europa. Com s'aconsegueix aquesta acreditació? El primer pas és consensuar una estratègia i un pla d'acció entre les empreses turístiques, els agents del territori i l'òrgan gestor del parc. L'objectiu és clar: garantir que el turisme que es desenvolupa al parc vetlla per conservar l'entorn, potenciar la identitat local i assegurar el benestar de la població. Un cop el parc ha estat acreditat com a destinació de turisme sostenible, arriba el torn d'empreses i entitats amb equipaments vinculats a l'activitat turística. Totes aquelles que vulguin sumar-se a aquest esforç col·lectiu poden iniciar el camí per obtenir també l'acreditació SETS a nivell individual. Quins requisits han de complir les empreses i equipaments? El procés comença amb un diagnòstic inicial de la seva situació i l'assoliment d'uns estàndards mínims en 3 àmbits clau: millorar l'oferta i la connexió amb l'espai natural protegit, millorar el comportament ambiental, donar suport al desenvolupament local i a la conservació del llegat del territori. Aquest procés compta amb el suport tècnic del Parc Natural de l'Alt Pirineu que guia les empreses i equipaments en cada etapa. A més, és essencial que les empreses i equipaments tinguin un bon coneixement de l'entorn per actuar com a prescriptors del territori. Per això, han de tenir uns coneixements bàsics sobre el territori i en concret sobre el Parc Natural, i tenen 2 opcions. El curs de bona coneixedor o coneixedora del Parc Natural de l'Alt Pirineu o participar en una formació pràctica que inclou visites a les diferents valls del parc, així com els principals equipaments i centres d'interpretació, el curs d'informadors i informadores del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Un cop acreditada, cada empresa o equipament ha d'elaborar un pla d'actuacions per als propers 3 anys, adaptat a la seva realitat i interessos. Aquest pla defineix un conjunt d'accions concretes per continuar avançant en el seu compromís amb un turisme més responsable. Nosaltres apostem per un turisme totalment sostenible, un turisme de qualitat, on la gent que vingui aquí vingui a desconnectar i sobretot a valorar la zona on ens trobem. A nivell europeu, donar valor i donar a conèixer aquestes àrees que fins fa poc temps estaven totalment abandonades, i amb projectes com el nostre s'han tornat a revaloritzar i donar un rendiment en una zona on ens trobem. En el nostre cas, com a municipi de la Seu d'Urgell, per ubicació geogràfica, estem al mig dels 2 parcs, per tant estem col·laborant amb la CETS tant del Parc Natural del Cadí-Moixeró com amb el Parc Natural de l'Alt Pirineu. És una oportunitat per nosaltres, primer per una revisió, una autocrítica, d'anar a buscar les millores, d'anar a buscar una exigència i anar al màxim a fer unes bones pràctiques. Hi ha serveis, allotjaments, empreses, museus, oficines de turisme que fins ara no ens coneixíem. Això ha fet que ens coneguem i que hi hagi una xarxa de suport mutu. Entre tots penso que al final el que podem arribar a aconseguir és fer més força, més pressió per aconseguir els objectius que ens puguem anar marcant per assolir ser un territori realment sostenible. Tots els nostres bungalows tenen estufes de pèl·let, hem treballat el tema del reciclatge, ens hem digitalitzat tant com hem pogut, hem treballat també la informació que donem al client i com li fem arribar, i el projecte, l'últim projecte, és la instal·lació d'una caldera de biomassa que estarà alimentada amb estella forestal i serà la que generarà i proporcionarà aigua calenta i calefacció a tots els edificis del càmping i també als bungalows. I després també penso que tant a nivell individual com a nivell de territori ens dona un plus, ens dona un valor afegit i ens identifica i ens defineix com un lloc on es fan les coses d'una determinada manera.
Copaga creu que la Carta Europea és un mitjà molt interessant per poder desenvolupar el que seria un turisme de qualitat i per poder agrupar-nos i buscar aquest punt de qualitat com a referència amb el que volem donar a conèixer de turisme sostenible. Que sigui un segell de qualitat, de valor, que sigui com un certificat que veritablement ens uneixi a tots els que estem dins de la Carta Europea com una mateixa unitat. Tot el procés té una durada aproximada de 9 mesos i compta amb la validació de l'equip tècnic del parc, una persona verificadora externa i membres de la Federació Europarc. El resultat? L'obtenció de l'acreditació que certifica que l'empresa o equipament ja forma part de la comunitat CETS, contribuint activament a un model turístic més sostenible. El camí cap a un turisme més respectuós amb l'entorn ja està en marxa. T'hi sumes?